Els equips de rescat han trobat aquesta matinada un tercer cadàver al riu de Mèxic, on van desaparèixer quatre catalans dimecres passat. Es tracta del cos d'Irene Carbó, veïna de Cassà de la Selva. Ha estat el pare de la víctima qui ha identificat el cos aquest matí mateix. El cos ha estat localitzat al riu La Vieja Primavera, un afluent del Gallines, a més de 30 quilòmetres d'on va desaparèixer l'embarcació, al municipi de Tamuín. Aquest és el tercer cos recuperat pels equips de rescat després que divendres es rescatés el cos de Neus Terrades i dissabte el de la seva germana Núria. Tots dos cossos identificats ahir diumenge per la seva família també desplaçada a la zona. En aquests moments, doncs, només queda un desaparegut. Es tracta de Francesc Espada, veí de Lleida. Els equips de rescat han reprès la recerca a primera hora del matí a la mateixa zona on s'han trobat la resta de cossos. Pel que fa a les dues persones relacionades amb l'accident, el patró de l'embarcació i la persona que hauria fet d'enllaç entre ell i els turistes catalans per creuar el riu, un jutge mexicà n'ha decretat presó per tots dos acusats d'un delicte d'homicidi per culpa.